Els diputats de Vox a Andalusia condicionen el vot positiu a la investidura del popular Juanma Moreno a que PP i Ciutadans deixin de donar suport a la llei de violència de gènere. Un missatge que Vox ha donat avui a conèixer a través de la xarxa social Twitter i que ha ratificat el secretari general de la formació que ha participat a l'acte de commemoració de la presa de Granada el 1492. Juanma Moreno ha de ser investit president a mitjan mes i de moment té el suport dels diputats del PP i de Ciutadans gràcies al pacte firmat entre aquestes dues formacions. Tiene que haber un compromiso por parte del Partido Popular y de Ciudadanos cambiar realmente las políticas. Y por tanto, si están en esa voluntad, Vox será siempre el apoyo para hacer ese cambio. Si por el contrario solo pretenden repartirse los sillones y los coches oficiales, que con nosotros no cuenten.